nois, anem a fer uns creps, vale? Seran uns creps matemàtics, ja ho heu vist el títol, Ja ho veureu per què. Primer de tot, per fer la massa dels creps, posarem 500 mil·lilitres de llet. 500 mil·lilitres de llet. Si voleu fer més pràctic, haureu de passar els 500 mil·lilitres a litres. Després ficarem 4 ous. 1, 2, 3, i l'últim, 4, ja tenim els ous. A continuació, picarem la farina. La farina, la quantitat que posarem seran 0,3 quilos. Si ho voleu fer més fàcil, haureu de passar aquesta quantitat a grams. I, a continuació, ficarem el sucre, que són 0,05 quilos de sucre. També els haureu de passar a grams. I ja per acabar, posarem una culleradeta de mantega. I ara anirem a passar-ho al Turmix. Molt bé, ja hem passat el Turmix i ha de quedar així, veieu, sense grumolls. Un cop tenim la massa així, l'hem de deixar reposar mínim 30 minuts. Una vegada tenim la massa feta, és el moment de fer les oblees. Fiquem una miqueta d'oli a la paella. Aquesta és una paella de creps, però en cas que no en tinguéssiu, podeu fer servir una paella normal. D'aquest tamany, més o menys. Unteu oli per tota la paella, perquè no s'enganxi l'olea, unes gotetes d'oli, no us passeu. Agafeu la massa amb un cotxeron, fiquem aquesta quantitat de massa al cotxeron, més o menys, la repartim bé per tota la paella, uniformement. I esperem que es vagi fent, no triga massa a fer-se. Quan veiem que més o menys s'ha solidificat tot amb líquid, li donarem la volta. Passo una mica per l'altra banda i quan ja veiem que està ben feta, la traurem de la paella i ja la tindrem a punt per untar-la. Ja tenim l'olea feta. Molt bé. I ara la untarem, podeu posar el que vulgueu, moltes coses, però a mi m'agrada molt de nocilla, L'aperitiu de nocilla, per mitja crep, de la meitat, d'una banda, ben repartida. Això ja va al gust, cadascú es posa la quantitat que hi vol. Ja teniu les que vulgueu, la quantitat que vulgueu. Ja la podem posar a la paella. Cap aquí. Deixem que s'acabi de fer una miqueta. S'han de torrar per una banda i per una altra, Han de quedar, veieu? Per una banda i per l'altra, Un cop ben torradetes, les dobleguem i ja les podem posar al plat, deixem refredar i a menjar-nos-la.
boníssim. Adeu.